Dues voluntàries del programa Ontinyent contra el foc han evitat una desgràcia i per tal motiu aquest dimarts de matí han rebut les felicitacions de l'alcalde d'Ontinyent, Jorge Rodríguez. Elles són Imma Sempere i Lola Velda, que no dubtaren el dilluns de vesprada en assistir als dos joves que anaven al vehicle accidentat al camí de Gamellons, entre els termes d'Ontinyent i Fontanars dels Alforins, i evacuar-los. Un accident que fou l'origen d'un incendi forestal a la zona. A més d'atendre ràpidament els ferits, donaren part de seguida als serveis d'emergència. Nosaltres dos anàvem de guàrdia de forestals, que són voluntàries, i la qüestió és que els xavals es van veure en Gamellons allí berenant, se'n van anar, i quan nosaltres vam aplegar al terreny on estaven ells, és quan es van percatar, bueno, van veure el foc, van veure tot negre i els xavals ja aixin per les ribes i tot això i els van socorrir en seguida i treure-los del barranc perquè el barranc és perillós, que s'havien quedat tots allí. I el primer que vaig fer va ser socorrir al que estava ferit, ella buscant cobertura per poder contactar en el 112, en el Pic de Ballà, en tots, per poder mobilitzar tot perquè no s'agarrara tot el barranc. Però jo estic conscient de que he salvat una vida, des de mi, he salvat una vida, que és el principal. És una doble vessant i la tasca que fan mediambiental de vigilar les nostres terres i evitar incendis, a més en temporada de molt de risc, i per una altra banda, doncs, aquesta llavor humanitària que van fer ahir d'arriesgar-se a ajudar a una persona per a que no correguera una desgràcia major. Moltes gràcies a totes les persones que van intervindre i un orgull especial de cara al voluntariat ambiental d'Ontinyent contra el foc. L'avís va fer mobilitzar a nombrosos mitjans aeris i efectius de bombers, els que inclús les voluntàries van guiar fins al lloc dels fets. Vam guiar els bombers per poder entrar per la carretera de Fontanars, que és la més fàcil que entrar per la part de Fuser, Gamellons, perquè teníem més trajecte i ahir anàvem més directe. És que ahir és directe on estava el foc, on estava. Entonces, gràcies, que també me coneix, que jo prou el terme, que la veritat ha pogut solucionar, han pogut solucionar-ho tot a pressa i els mitjans aèries tot han treballat molt bé també. L'helicòpter va vindre molt ràpid, la veritat és que sí, l'helicòpter va vindre ràpid i també com allà n'hi ha moltes finques, n'hi ha a Pagarrarau ja, les finques que tenen allà bases i en sèrio, i va funcionar, molt bé. Agrair al voluntariat la rapidesa de la seva comunicació al 112, i a conseqüències d'això, la ràpida acudida de tant de la policia local per cercar la zona i la ràpida reacció de Diputació, Bombers, Forestals, en quant a que ens hi van vindre tots els mitjans que tenien al seu alcanç. L'acte, que ha tingut lloc a la plaça Major davant l'Ajuntament, ha reunit també a companys del voluntariat que han volgut sumar-se a les felicitacions. Thank you.